Bé, doncs això és casa meva. Ostres, si hi ha porta. Ui. El terra és normal? Podries deixar de fer això? El què? Ostres, si hi ha porta. Ostres, si hi ha terra. Ostres, si hi ha dutxa. Ah, que hi ha dutxa. Ostres, m'acabes d'alegrar la vida, perquè jo estava patint. Dic, calla, que igual m'haig de banyar en un pou, i a veure com surto, perquè sóc supermal escalador. Saps el que vull dir? Menys mal, Bueno, tu. On deixo les coses? A la teva habitació. Cap aquí, vine. Tinc habitació i tot. Oh my god. Som-hi. Doncs aquesta serà la teva habitació. Uala, però si té llit i tot. Jo parlo amb les parets o què? Vale, sí, sorry, vale, és que Jaume, és que estic flipant, Jaume. Que tinguis coses de persona normal em deixa super de boig. Doncs més boig et quedaràs quan t'expliqui totes les normes que hauràs de complir, xato. Perquè no has vingut aquí per disfrutar de la muntanya i tenir gent que et netegi, que et cuini, com fan tots els pixapins que venen aquí a desconnectar, com diuen ells? Ah, no? No, Rafael, no. Has vingut aquí per saber com viu el proletariat. Se t'ha acabat viure com un privilegiat colonitzador. Ara sabràs el que és treballar. No entenc per què la gent pobra té tanta ràbia a la gent rica com jo. No és culpa meva que siguin uns pobres desgraciats. Queda molt, Rafael, que t'has d'explicar les normes. Jaume, ja vaig. Escolta, on és el lavabo? Que haig de fer un pipí, deixar les coses, rotllo raspall de dents, etc. Sí, el lavabo és a... Cap aquí, segueix-me. Vinc. Goita, Rafael. Aquí el tens. A on? Hi ha cua per això. No el veig, Jaume. Collona, doncs mira que és gran, El lavabo és tot el bosc. Perdona. Per netejar-te el cul i la titola pots utilitzar qualsevol fulla que vegis, però vés en compte no sigui una ortiga, que si no, malament. Una què? I sobretot, per la nit no hi vagis, no vagi a ser que mentre estàs fent de ventre t'aparegui un porc senglar o algun animal d'aquests. Què és un porc senglar? És un porc molt gros així, molt pelut, Si vas de nit no el veuràs gaire bé perquè és més aviat fosc i té uns ullals grossos que li surten d'aquí baix. Però què feu la gent que viu al camp? A ajuntar porcs amb dinosaures perquè surtin aquests Transformers? És que és tontíssim. Però una cosa, Jaume, tu abans no m'havies dit que teníeu dutxa, No teniu com la dutxa i el lavabo, el i el vàter al mateix lloc? Ai, calla, és veritat, no sé per què no hi he pensat. També pots usar el lavabo que tens just davant de la teva habitació. I aquesta broma n'ha fet gràcia, Jaume. A mi molta.